perquè bueno, jo crec que la persona que ve aquí, la cuina fashion, encara que també està ficada a restaurants d'aquí de la comarca i tal, però bueno, el client que ve aquí potser vol trobar pues, la cuina de l'àvia, del xup-xup, d'un tiró amb naps, que diguem, de l'escudella barrejada, d'uns canelons de l'àvia, de tota aquesta cuina que jo crec que a tothom agrada i que sempre agradarà i que, bueno, i que el trinxat de Cerdanya, no sé, aquí es fan plats molt bons i que la gent, jo crec que aquesta cuina mai es perdrà perquè és una cuina també molt elaborada, molt de xup-xup, amb molt mimo, que passes molta estona a la cuina, però que llavors la recompensa també al comensal li agrada, no? I és molt bo. En tant que es juga amb el factor que el client va directament al restaurant a provar els plats i utilitza la pàgina web doncs per donar la seva opinió o per qualificar el plat que ha tastat i també per conèixer, doncs, en aquest cas, tots els altres restaurants i els plats que... Aleshores, la olla, bueno, aquí no, això són cuixetes al curri, cuixetes de pollastre al curri. Nosaltres que fem tres plats, fem dos primers, dos segons o tres segons i tres tercers. I de primera escudella i sucs, de segon teníem l'escudella i la cardolla, que bueno, la cardolla la tenim aquí, tot això és les verduretes que fem, col, patates, cigrons. Després tenim bullint pues, tot el que és la botifarra, el xup-xup, la cardolla, cuixetes de pollastre al curri. I el bacallà es napa i queda molt gustós. El bacallà com si ja és molt bo, doncs només amb aquesta salseta ja li dona un gust molt bo. I és el nostre xef aquí, el senyor Mario. Molt bé, divinament. Puc comparar també jo. Sí. L'any que ve amb